Per alguns, els àudios que deixem els boomers, és a dir, més de 5 segons al WhatsApp, són un malson. En canvi, pels que deixem petits podcasts, se'ns converteix en una oportunitat com és el cas, ja que avui ens comuniquem a través de WhatsApp amb... Quan de petits comencem a practicar un esport que ens apassiona, moltes vegades ens imaginem fent d'aquest esport la nostra professió. És evident que el percentatge de persones que acaben fent d'aquest esport la seva professió és molt baix, molt baix. Però avui hi ha hagut una persona que ha dedicat el seu temps a respondre als nostres whatsapps que va aconseguir en el seu dia fer aquest somni una realitat. Estem parlant d'una persona que acostumem a veure per les carreteres del Vallès, una persona amigable, senzilla i molt propera. Estem parlant d'un corredor professional de l'equip Caja Rural i el seu nom és Abel Baldeston. Molt bones, Abel. Recordo un matí, aproximadament a 7:45, que vaig marxar cap a la feina, que a l'alçada de la carretera Martorell vaig veure un ciclista àgil amb un mallot verd de Caja Rural i amb una cadència important. I, evidentment, quan vaig passar pel costat era l'Abel Baldeston. Al cap d'unes 6 hores, aproximadament, de tornada a casa per dinar, quasi al mateix punt, vaig tornar a veure el mateix ciclista de tornada. I vaig pensar, déu-n'hi-do les hores que deuen haver-hi de rodatge cada dia en un corredor professional. Abel, quantes hores de rodatge es pot fer una sortida en pretemporada ja arribant a aquell punt òptim per poder competir? I d'aquestes hores de rodatge, quantes fas sol? És a dir, a part d'entrenar amb l'equip, quantes hores dediques a un entrenament de rodatge sense que ningú t'acompanyi? Hola Xavi, bona tarda. Primer de tot, m'ha fet molta gràcia la teva explicació. Sí que molts cops m'ha passat que jo he pensat al revés, com tu penses, però al revés, de trobar-me una persona treballant, qualsevol així, o sobretot persones que treballen a la carretera, que te'n vas a fer un entrenament de 4, 5, 6 hores i tornant te'l tornes a trobar i dius, buah, haurà pensat si era el mateix que ha passat fa unes quantes hores, o qui pensa el noi, qui és aquest noi que fa tantes hores de bici. Doncs m'ha fet gràcia la teva... A vegades ho penso, quan passo, mira, i ara he vist que tu ho havies pensat quan em vas veure. Així que res. I res, sobretot, doncs, l'entrenament, sobretot en pretemporades, potser és quan més estàs entrenant hores, estàs més enfocat a l'entrenament, en la teva pretemporada, que és quan és en principi preparar-te per la competició. Doncs sobretot són moltes hores, preparació de gimnàs, però bueno, al final podria dir més o menys unes hores a la setmana, que sobretot més o menys et podria dir que estan al voltant de 20 a 30 hores la setmana, setmanals, perquè no podria dir diàriament, perquè hi ha dies que potser sí que puc fer 5, 6 hores, 7, però hi ha altres dies que també el cos ha de recuperar una mica i pot ser que un dia faci 1 hora i mitja, 2, perquè al final també la recuperació va dins de l'entrenament. I llavors, això, sobretot voltant de 20-30 hores. I entrenament sol, per exemple, aquí tinc molta sort, tinc sort de tenir companys professionals, companys amateurs, doncs que compartim hores, quilòmetres amb ells, i tinc la sort de tenir pocs entrenaments sol i estar bastant acompanyat amb gent, que jo crec que això és bastant afortunat en aquest sentit, perquè crec que em costaria bastant si hauria d'estar sempre entrenant sol. Al cap, estant amb gent, doncs jo crec que t'ajuda a motivar-te i a estar, doncs, no pensant sempre en quantes hores em queden, i si hi ha dies durs, doncs millor anar acompanyat també. Tal com ens has explicat,
durant la pretemporada feu moltíssimes hores de rodatge, però encara més rodatge feu, i sobretot competint, quan comenceu la temporada. I a més, doncs, per exemple, quan veiem la Volta a Espanya, quan veiem aquestes voltes internacionals, esteu dies i dies rodant moltíssimes hores. Quan acabeu la temporada, m'imagino que deu acabar una mica farts de bicicleta, o si més no, descanseu una mica de la bicicleta per desconnectar i preparar-vos un altre cop per començar la pretemporada de la temporada següent. Realment aconsegueixes parar? És a dir, deixes la bicicleta quan acabes la temporada durant uns dies? Sí, bueno, és veritat que són moltes hores. Per mi, al meu cas, la temporada és llarga, són molts mesos. Diríem que és de gener, finals de gener a mitjans d'octubre, més o menys, rondant aquestes dates. Llavors, jo començo vacances amb moltes ganes de deixar la bici, amb moltes ganes de desconnectar de la bici, perquè jo crec que és molt important aprofitar el teu moment de desconnexió de la bici, fer un reset de tota la temporada. I llavors a mi m'encanta. L'he deixat, per exemple, aquest any l'he deixat 2 setmanes, 15 dies sense tocar-la. Tots aquests dies, bueno, per exemple, aquest any he pogut viatjar a Japó i molt xulo. I, bueno, sí que fins i tot et diria que m'agradaria a fer 3 setmanes, 4, però podria fer-ho, però al meu cas prefereixo que no. He tingut molts, bueno, problemes de lesions, genolls, quan perds massa muscular, doncs perds estabilitat també als genolls i això. Llavors opto més a fer-ho 2 setmanes i ben fetes, de descans sense tocar-la, i després a poc a reincorporar-se un altre cop als entrenaments. La Bel Balston neix al juliol del 2000, per tant ara tens 25 anys, i en algun moment, quan eres nen, se suposa que et comences a plantejar que vols practicar ciclisme. I a partir d'aquí, entenc que com qualsevol altre esport, te'n vas a un club, etc etc etc. Explica'ns una mica aquesta trajectòria. Com has arribat fins a dia d'avui on t'estàs a partir d'aquell moment que en la teva infància vas decidir que per tu el ciclisme era prioritari? Bueno, jo vaig començar. Bueno, sempre veia el meu pare sortint en bici, el meu germà va començar també, que és més gran, i doncs jo els veia sortir i, bueno, sí que és veritat que tenia una bicicleta de muntanya, de BTT, que sortia tant amb ma mare, amb els meus pares, bueno, el meu pare, el meu germà, però jo els veia sortir en carretera i sempre tenia intriga. Jo mirava igualment bicicleta, les carreteres, les curses, el Tour, sobretot, a la tele, i llavors doncs tenia volia. Llavors els meus pares em van fer un esforç i sobre els, diria que 11, tirant a 12 anys, van comprar la meva primera bici, que va ser la Cannondale vermella, i des de llavors, doncs, bueno, primer any que tenia la bici sortint amb el meu pare sempre i el meu germà, a poc em va començar, bueno, m'agradava molt com era l'esport, m'agrada el sacrifici, bueno, el sentir el patiment, com que, no sé, m'agradava molt amb aquest tipus d'esport que era sempre has de donar-ho tot, és molt dur, llavors sentia que era per mi des del primer moment. I res, vaig començar a mirar equips per començar a competir i això, i vaig començar al Can Anglada, aquí a Terrassa, un club d'aquí que era, jo vaig començar a cadet, era el primer any de cadet, i res, vaig competir 2 anys amb ells, ja vaig tenir 2 o 3 victòries a cadet, i vaig passar a júnior al Terrassa Ciclisme Club, i de júnior, bueno, va ser una etapa diferent, a més de, bueno, estudis i això, i com a bicicleta més disfrutar encara i passar-m'ho bé.
i després ja va arribar el moment més decisiu, que era sub-23, que vaig poder, anar al Valverde Team, a l'equip que té Valverde, Alejandro Valverde, que està a Múrcia, i res, vaig estar 3 anys amb ells, molt content, molt... crec que vaig fer passos grans ja, mica en mica, els 3 anys que vaig estar, cada any anava millor, sí que vaig tenir anys complicats amb lesions, que també m'han ajudat molt a progressar com a ciclista i a millorar. I experiències que jo crec que serveixen també, encara a vegades dius una lesió fa perdre molt temps, que també és veritat, però també et fa veure d'una manera diferent les coses i aprendre dels teus errors i a millorar com a ciclista i com a esportivament. I després, doncs, gràcies als resultats del Valverde vaig poder entrar al Caja Rural Seguros RGA d'amateur i res, va ser un any, diria que quasi perfecte. 9 victòries i, com has dit tu, sub-23, tercer campió d'Espanya sub-23, campió de Volta a Madrid, a unes quantes carreres i gràcies a allò em va poder fer pujar a professional. Imagino que quan algú és professional del ciclisme, les bicicletes les deu cedir a l'equip. Això és així? A l'equip et cedeix bicicletes perquè puguis fer ús d'elles, evidentment se suposa que per entrenar, però també quan tu surts per esbarjo. I també m'agradaria saber si tens alguna bicicleta que t'hagis comprat tu actualment i que la compaginis amb la bicicleta que fa servir per entrenar i evidentment per competir. Les bicis en professional el més normal és que te les donguin, te les deixin cada any i cada any es renoven bicis noves. Llavors el funcionament és que et donen una per entrenar a casa i després tens dos per competir, que són una que la competeixes i l'altra la de recanvi de competir. I llavors tenim també la bici a contrarellotge, que depèn de com, tenim dos, també una a casa i una per competir. I llavors, quan acaba l'any, aquestes bicis o a vegades les venen o les aprofiten per entrenar l'any següent o aprofiten a vegades això i ja està. Sobretot funciona així i si te la vols quedar perquè tens una bici que t'ha agradat, que de record o qualsevol cosa, doncs es pot parlar amb l'equip i pot ser que te la deixin a un molt, molt bon preu o que te la puguin regalar. I respecte a mi, bicis meves, doncs ara mateix no tinc ni una. És raro, molta gent em diu, hòstia, com un ciclista no té una bici pròpia? Doncs, és una mica peculiar, la veritat, però ara mateix no tinc cap bici meva particular. El 2022 aconsegueixes entrar com a amateur, però ja aconsegueixes entrar en l'equip de Caja Rural, i aquell any, doncs, suposo que va ser molt especial, 9 victòries, un tercer lloc en el Campionat d'Espanya sub-23, i això fa que el 2023 doncs, ja signis un contracte com a ciclista professional a Caja Rural i a partir d'allà, doncs, ostres, Gran Premi de Fronteres i la Sierra de l'Estrella, la Clàssica de Terres de l'Ebre, campió en el 2025 del Campionat d'Espanya contrarellotge i, evidentment, això sense tenir en compte aquesta participació a nivell internacional amb l'equip que segurament doncs, fa realitat un somni que l'Abel ha tingut des de que era petit. Cada una d'aquestes participacions, cada una d'aquestes victòries deu ser un gran moment que recordaràs tota la vida, però si haguessis de triar un moment superespecial, quin campionat o quina victòria destacaries, o fins i tot aquell moment en què et van trucar i et van dir que si volies formar part del Caja Rural com a ciclista professional? Quin seria aquest moment que de moment fins a dia d'avui destacaries dins la teva carrera professional com a ciclista? Sí que és difícil, la situació
que m'has demanat, buah, és complicat. Com tu dius, hi ha molts bons moments, també hi ha de dolents, la veritat, però tinc molts bons moments, llavors, bueno, crec que et diria, és molt recent, però et diria el Campionat d'Espanya de contrarellotge, crec que va ser un moment molt emotiu. Bueno, la veritat que vaig estar ja d'emoció i de com que em representava bastant a un somni, a una cosa que des de petit havies pensat, que també pots dir que és el mateix com arribar a ser professional, que també és tot el que has treballat per arribar allà, però penso que la victòria és com també és el fruit de lo mateix, d'arribar a ser professional amb l'esforç i a poder arribar a aquesta victòria. Llavors et diria que la victòria a la Granada de la contrarellotge individual de Campionat d'Espanya. Abans hem dit que tenies 25 anys i la següent pregunta relacionada amb l'edat seria fins quan et veus tu mantenint un nivell suficientment important com perquè puguis continuar sent un ciclista professional. Quina creus que és l'edat en la qual hauries d'anar-te plantejant deixar el ciclisme professional? Bueno, jo crec que depèn de cadascú de com evolucioni, però bueno, jo et diria que una mitjana d'uns 35 anys, potser per retirar-se a la mitjana, però bueno, jo de veritat que no, de moment no penso en aquell moment, el veig lluny de moment, si tot va bé, el veig lluny i espero doncs poder arribar a aquesta edat que t'he dit i si no, doncs no, tampoc passa res, però bueno, no és una cosa que pensi molt i ho veig lluny, llavors, bueno, sobretot enfocat en el present i a disfrutar del present i de lo que, bueno, objectius més propers. Quan deixis ja el ciclisme professional, tens pensat a què et vols dedicar? Has pensat a com continuaràs la teva carrera professional un cop deixis el ciclisme? Bueno, quan acabi professional, doncs, de ciclisme, la veritat que és el mateix que abans, no sabria dir-te, no he pensat, vull dir, estic en un moment com que no sé, no penso molt en el futur, sí que és veritat que hi ha cops que ho penses i dius, uah, què m'agradaria ser, però de moment no he trobat el que voldria ser ni crec que mica en mica aniré encaminant potser amb què vull ser què m'agradaria fer al moment de retirar-me, però crec que és una cosa que ho trobaré durant el camí de la meva carrera professional i que m'aniré enfocant a, bueno, la vida que vull fer després. Però sobretot això no, una cosa que de moment no tinc molt en ment al cap i ja es veurà. Perquè hi hagi continuïtat a nivell generacional, normalment els nanos, els joves, necessiten referents que a través dels mitjans de comunicació doncs els motivin a practicar aquest esport. Com veus actualment en el món de la canalla, del jovent, aquesta motivació o creus que hi ha realment molta gent que practica l'esport i per tant hi ha continuïtat en un futur proper? O pel contrari, creus que hi ha altres esports més mediàtics que fan que la canalla doncs, es dediquin més a altres esports que no pas al ciclisme? Com ho veus, la situació actual a nivell de cantera? Bueno, diria que sí, jo diria que sí, que hi ha bastanta... Cada cop hi ha més afició. Jo he vist que amb els anys, sobretot ara, bastanta més gent ve que fent ciclisme i competint i això, i que cada cop hi ha més afició. Jo crec que això està demostrant doncs, que està creixent l'esport també. Sí que no comparat amb altres esports
com futbol o coses així que tenen molta més visibilitat, doncs no és el mateix, però jo crec que cada cop hi ha més nens joves que tenen interès en aquests esports i, bueno, jo crec que aquí, sobretot a Espanya, és un bon lloc per al ciclisme. Ja, doncs, amb el temps que fa, doncs aquí a Catalunya per mi és un dels llocs més bonics i això, per sortir en bici, la veritat, i llavors jo crec que sí, que cada cop podria haver-hi més gent, més nens que inicien el ciclisme i que és un esport que jo crec que va creixent i que pot anar creixent més i més. Pluja, vent, molta calor. És evident que el ciclisme és un esport molt sacrificat i segurament que deuen haver-hi èpoques en què tens baixades i pujades de motivació per poder seguir practicant aquest esport. O fins i tot quan veiem aquestes voltes o aquests grans premis que esteu dies i dies rodant un dia rere l'altre molts quilòmetres, m'imagino que deu haver-hi algun moment en què mentalment penses en alguna que realment et motivi, Pues pot ser, doncs, no sé, la gran sort que tens de practicar ciclisme a nivell professional, però també a lo millor en algun moment donat doncs penses en les persones que estimes i que t'estaran esperant quan tornis, o què és el que passa pel teu cap en moments de debilitat, per dir d'alguna manera, que et fan seguir endavant i que et fan continuar lluitant, pedalant amb força i tirant endavant. Bueno, la veritat és que hi ha dies o mal dies que jo crec que tothom els tindrà i són els dies que costen més sortir. Llavors, vull dir, per exemple, a mi el dia que més em costa sortir que dius, buah, és quan has de sortir i està plovent ja. Vull dir, si la pluja t'agafa la meitat de l'entreno, bueno, ja estàs fora, no, ja estàs fora, és una altra mentalitat. Però quan ja està plovent d'inici, és una de les coses que no m'agrada gens i les intento evitar. Llavors, si soc bastant, miro bastant el temps. Si veig que, mira, aquest dia ha de ploure sí o sí o sí, doncs intento que aquell dia o sigui suau, o un toc i descans. Tenim la sort que aquí on vivim no plou tant, llavors es pot gestionar bastant bé en aquestes situacions de dir, va, avui parlem amb l'entrenador, canvia'm aquest dia per el dia que pluja i faig menys, o faig rodillo, o faig una altra cosa, faig gimnàs o el que sigui. Però bueno, a vegades pot ser inevitable i doncs en aquests moments sobretot penses doncs, en l'esforç, la constància que està tenint aquest esport i sobretot amb els objectius propers i llunyans, però bueno, sobretot també jo penso molt en un dia també pots perdre molt, pots sortir en pluja i has d'anar molt més en compte amb la gent, amb els cotxes, amb les curves, que també pots perdre. Amb una caiguda té més possibilitats que a un dia així que no. Un dia llavors has d'anar més amb cuidado i tot això. Com et va venir la inspiració, les ganes de practicar ciclisme? Vas néixer en una època en què hi havia grans referents esportius a nivell mediàtics, com dèiem abans, i això et va cridar l'atenció? A casa es practicava ciclisme o senzillament no? Senzillament, doncs, per alguna raó et va sortir la inspiració i vas dir, ostres, aquest esport m'aniria bé per com sóc i m'agradaria practicar-lo. Vinga, va, el vaig a practicar. Com van ser aquests primers moments en què l'Abel Valdezón va decidir dedicar-se al ciclisme i no es va dedicar, per exemple, al tennis o al futbol o al bàsquet? Bueno, sí, sobretot, bueno, això, a l'entorn de casa, el meu pare, el meu germà, sortien en bici, llavors sempre des de petits teníem bici de muntanya, i llavors a mi m'agradava sortir una estona amb ella i pedalar. Llavors, des de petit sempre ens havien inculcat doncs, bastant la bicicleta. I
més endavant, doncs això, mirava també molt el Tour i això, les curses de ciclisme, i no sé, i també, per exemple, el meu així ídol corredor que sempre m'ha agradat des de que era petit, doncs era Alberto Contador, i des de llavors doncs sempre m'ha agradat doncs el ciclisme, i ara doncs fins aquí que continuo em continua agradant també mirant, encara que jo estigui dins del, del pelotón, de ser professional, però també m'agrada veure les curses, encara que jo no estigui, però i això llavors, sobretot a casa. Explica'ns una mica com prepares una pretemporada. És a dir, el dia que ja decideixes començar la pretemporada, agafes la bicicleta i comences a acumular quilòmetres, i cada cop més quilòmetres, o no hi ha una base, primer comences a fer força, i aquesta força com la fas? La fas amb peses, vas al gimnàs, surts a córrer, llavors m'imagino que deus anar acumulant, no? Deus anar acumulant quilòmetres i quilòmetres, i després els ciclistes tots normalment teniu una especialitat. En el teu cas em sembla que ets un molt bon escalador. M'imagino que deu haver-hi algun moment d'aquesta pretemporada que deus fer un entrenament molt més específic. Per exemple, doncs, un dia deus fer, m'imagino, sèries a molt desnivell. Com es prepara una pretemporada? L'Abel com prepara la seva pretemporada habitualment? Bueno, t'explicaré, per exemple, el meu cas, perquè et diria que depèn de la persona, també li agrada una forma o una altra començar una pretemporada. El meu cas és doncs, fa un parell d'anys que he après que sobretot el gimnàs em va molt bé, començar amb gimnàs i bici a poc. Vull anar incrementant bici, mantenir 2 o 3 dies de gimnàs a la setmana i mantenir bici, i llavors la bici a poc anar augmentant hores. Cada setmana una mica més. Hi ha un moment que fas com un volum d'hores que com diem-ne que per fer hores i hores i el teu cos comenci a entrenar i a entrenar la zona 2, que sobretot és quan es comença a la pretemporada. Entrenes sobretot zona 2 i després a poc vas pujant les zones del teu entrenament. Cada cop fas unes sèries cada cop més ràpid. Llavors, bueno, després d'això, que ja tens com el volum, hores, doncs comences a especificar una mica més en què vols millorar, en què vols... bueno, quin tipus d'entrenament has de fer. Per exemple, jo sí que podria dir que sóc escalador, però m'agrada practicar i una mica de tot. Encara que no centrar-me només en l'escalada i també centrar-me en el pla, centrar-me en rodar bé, sprintant, és una de les coses que potser em centro menys, però igualment m'agrada entrar una mica a aquest àmbit, fer una mica de tot, però sobretot està clar que el que se'm dona bé, doncs millorar-ho més i cada cop anar millor en aquest sentit. Llavors el teu calendari està molt relacionat amb les curses que fas, amb què se't dona millor, on puc treure millor rendiment en cada cursa, i llavors això amb els directors es parla, dir, mira, tu podem fer, per exemple, començar aquesta carrera, t'anirà millor per això, i buscar altres alternatives doncs, on pots treure el teu millor rendiment. In the buzz, a newfound beat steps to the sound that's everywhere. Doncs moltes gràcies, Abel, per haver-nos respost aquests whatsapps, per saber una mica més de l'Abel, professional com a ciclista, però també com a persona, que al final és el que cerquem en aquest espai. Esperem durant molts anys poder gaudir d'un ull estrellenc rodant arreu del món i que puguem veure'ns per aquí al poble i compartir uns beures. Moltes gràcies, Abel. Salut. Moltes gràcies a tu, Xavi, i res, encantat de parlar amb tu, i bueno, espero que algun dia ens tornem a veure per la carretera i que em saludis o que em pitis i
i ens veurem per allà. Així que encantat i a reveure. In the loop, he finds his space, turning corners, sets the pace, ride the sound, his only chase, his mind adrift in the echo base. Underneath the city's glow.